El nou pacte de migració i asil segueix sent un pacte que controla, discrimina i vulnera els drets de les persones migrades i refugiades. Com ja era tendència, aquest nou pacte se centra en mesures repressives perquè les persones refugiades i migrades no puguin arribar a territori europeu. Perquè entenguem una mica què hi diu, us explicaré breument els punts més preocupants. Amb el nou pacte, quan moltes persones es trobin en una frontera europea intentant entrar al país, tots els estats membres de la Unió Europea se les hauran de repartir de forma equitativa. Però, si un país no vol acollir cap persona, podrà pagar 20.000 euros per cada persona que no. Això vol dir que els estats econòmicament més solvents podran decidir no acollir pagant. I immediatament aquestes vides passaran a ser mercaderia amb les que es comercialitzen, com en l'època de l'esclavitud. A més, la Unió Europea podrà determinar quins països són segurs i quins no, i denegar així els permisos d'asil. D'altra banda, podrà denegar les sol·licituds d'asil de persones que provinguin de països amb una taxa de reconeixement inferior a 20%. Això vol dir que no es tindran en compte els casos en particular, sinó només els països dels quals provenen aquestes persones per determinar o denegar les sol·licituds d'asil. Finalment, amb el pacte s'obre la porta a que en situacions de crisi els estats puguin suspendre els reglaments del propi pacte. És a dir, en situacions de crisi com la pandèmia o l'arribada massiva que vam viure el 2015, els estats podran decidir suspendre el dret d'asil. Això és molt perillós, perquè és molt subjectiu determinar que una situació sigui de crisi o no, i perquè s'està vulnerant el dret d'asil de les persones migrades i refugiades quan es vulgui, i sobretot en el moment on més necessari és l'acollida. Aquest nou pacte agreuja les situacions de les persones migrades i refugiades perquè no posa la vida al centre. Tot el contrari. L'important és mantenir aquesta falsa seguretat d'una Europa cada cop més decadent. Europa no dona solucions a la pressió migratòria als països d'arribada, ni dona solucions perquè hi hagi vies segures i legals perquè les persones puguin arribar a territori europeu de forma segura. Això suposa que les persones hagin d'arriscar la seva vida per arribar a territori europeu i enriqueix les xarxes de tràfic de persones. Europa, amb aquest nou pacte, està dient alt i clar que no vol acollir. Però hi ha un matís. No vol acollir les persones que venen del sud global, perquè en altres casos hem vist com l'acollida ha sigut massiva i amb total garantia.